Atencio, Radio Santa Perpetua non es fa responsable del que escoltereu a continuació. Us advertim que aquest programa no és apte per pes sensibles. Això és en com ens fotem. Soy el Cle de Santa, tú quédate con esto. Que no me ves por la calle, raro por supuesto. Siempre las encesto y en el Parque de los Pinos se pasan las tardes jugando al baloncesto, es cierto. S'han acabat les vacances, però ha tornat el bon temps. Ara tenim més hores de sol i tornem a la ràdio. Avui amb l'equip al complet. No sabíem si passaria, però el Bru també ha tornat. Cantem victòria! També ha tornat un antic convidat, un dels perpetuencs exiliats a fora del poble i fora de Catalunya. Després d'uns dies de molta activitat per ell, anant amunt i avall, passant pels pobles més petits fins a les muntanyes més grans, a terra al nostre estudi per explicar-nos la seva nova vida, les seves experiències a un altre país i a una altra cultura, i com s'ho fa per sobreviure allà sense els Pirineus. És molt important, això. Amb totes aquestes pistes, els més fidels ja hauríeu de saber de qui estem parlant. Però si no ho teniu clar, ara ho descobrireu. Tot això i molt més al programa d'avui. Comencem! En Comú Ens Fotem. Diem tot el que penseu sense que ho hagueu de dir vosaltres. Bienvenidos a la radio de nuestro pueblo. SPM Ciutat Diversa. Ich bin schon seit Tagen verliebt in Rosamunde. Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren. Seh ich ihre Lippen mit ihrem frohen Lachen, möchte ich alles machen, sie mal zu küssen. Bona nit. Aquí seguim, aquí estem, en Comú Ens Fotem. Presentem l'alineació d'avui amb el número 7, el pitjor número, l'exgestionador de xarxes musicals catalanes, Lil Pau. Com estàs? Amb aquesta música, nostàlgic. Oh, nostàlgic. Vas tenir una bona època amb aquesta música a la teva vida. Sí. I tinc un nou amic, Cactus. Tots tenim un nou amic, que ara els presentarem també. Sí, però el meu nou amic és millor. Sí. Ara veurem. Amb el número 00, el cap de Departament de Política i Esports, Bru, com estàs? Nostàlgic. Sí, no? També? Sí, és que vaig estar bevent cervesa en un lloc on sonava aquesta cançó. Aquesta mateixa. En bucle. Val. Molt en bucle. Amb el número 5, el noi de les 1000 veus, Miquel Garcia, com estàs? Depressiu. No què? No em recupero de la merda de la Setmana Santa que... I mira que ha fet molt bon temps. És un problema, perquè m'he donat compte que la Setmana Santa, si fa mal temps, és una merda. si fa bon temps... I ha fet molt bon temps. Et donen la quesadilla en la boca. Sí. Com m'agrada dir. La quesadilla. La quesadilla en la boca. I després, de cop i volta et diuen, doncs ara t'esperes fins juny. Ara ja... Bueno, fins a l'1 de maig, pot ser que tenim vacances de l'1 de maig. Divendres, sí, jo treballo el dissabte. Sí, farem programa aquell dijous o no? Home. Jo sóc un treballador. Ja veurem. 30 d'abril. Sí. Ja veurem. Amb el número 11, Xavi Nusa dels Controls. Hola, què tal, nois? Perdoneu que no us hagi posat aplaudiments, però me'l reservo pel convidat. Val. I amb el número que hi vulgui, Santi Torrella! Ha tornat! Aplaudiments! Tireu cap aquí, nois. Clap. Cap aquí, apropeu. El Santi té por. Sisplau. Vine cap aquí, Santi, apropa't. Cohesió. El micro a la boca. Cohesió. Com estàs? Doncs mira, com el Bru, nostàlgic. Sí. Sobretot estava nostàlgic de sol, tant que m'he cremat, mira. No, ja veig, ja. No és vergonya, doncs. No només el Santi Torrella, també és el Werberg-Besteig. Això és Santi Torrella. El que puja muntanyes. Hòstia, me la quedo, Werberg. No l'he pronunciat bé. Per la tarda sí que l'he escoltat en bucle allà amb el Google Translate, però no l'he pronunciat bé ara. Segurament. Werberg-Besteig. T'ho posarem al teu epitafi, Santi. I els diré el dilluns a la guarderia, als nens, diré Clar, exacte. Millor no els digui res, que encara em fotran fora, tio. Fotran mala cara de cop i volta, Potser un insult. Abans, clar, potser és un insult el que puja muntanyes, com... Hòstia. El que va vindre de les muntanyes, potser és. Que és com una mena de perro flauta. No, estem parlant d'una altra persona. Vale. De les muntanyes em refereixo d'Àustria. Bueno, allà tenen un conte d'això que dieu dels que venen de les muntanyes, però de la Selva Negra. Que tenen la Selva Negra i ja diuen que hi ha una estranya criatura que es diu el grúfalo i no sé què. El grúfalo. El grúfalo. És com un búfalo barrejat amb el És una barreja d'os, búfalo, una cosa rara. Leche di mi grúfalo. Sí. Anem a posar en context
per qui no ho sàpiga, el Santi està a Alemanya, per això aquesta cançó que he posat, que és Rosamunde Polka, que és del disc Oktoberfest. Té. Vull dir, són cançons populars de l'Oktoberfest. El Santi ha arribat en patera a Alemanya. Sí. Ha arribat corrents, en realitat. Quasi. Es ho va proposar, va dir... Abans de parlar d'Alemanya i del lloc on està, hem d'explicar com estàs. Ja has dit que estàs cremat i explicar què has fet aquests dies, amunt i avall. Exacte, jo amb això soc com el meu avi, jo m'agrada passejar. Sí? Passejo tot arreu i dic, mira, l'altre dia vaig estar a València passejant. Sí, per Borriana. Exacte, per Borriana. Avui he estat als Pirineus passejant, intentant trobar els nostres amics, el Pastor i el Romero, que els he trobat. Sí. Vius. Sí, vius. Això és un punt molt important. Potser tu no estaves del tot viu quan els has trobat, però... Exacte. No, però hem de dir, home, ja sabeu que a mi m'agrada molt aquella muntanya, Bastiments. Clar. I encara que estigui a Alemanya, si aneu a Bastiments, jo haig d'aparèixer. Ets un follet. Si algun dia et jubiles, tu et compraràs una casa a Bastiments i viuràs allà i seràs com el... És el Grúfalo. És el Grúfalo de Bastiments! Exacte, el Grúfalo de Bastiments. El Grúfalo, agárramelo i múfalo. Has nascut per això, tio. Totalment, totalment. Llavors, quants quilòmetres has fet aquests dies? No sé... Des que vas arribar, o sigui, clar, perquè des d'allà són 12 hores, no? Sí, 12 hores. En cotxe? Que no he parat perquè si pares és pitjor, dic, del tirón. Sí, això és un missatge de la DGT. 12 hores del tirón, si pares és pitjor. 12 hores del tirón fent àudios. Sí, i mirant TikTok. Exacte. Només per repostar i ja està. La tècnica d'Estats Unidos, eh? Sí. No pots parar ja. No es pot parar. Ja, a fons. No, a França no es pot parar. Clar, no es pot parar. No volies trepitjar terra francès. Exacte, no. No vas repostar a terra francesa? Sí, m'havien de portar a Collibé. Això et fa molt gran, això et fa molt gran. Exacte. I llavors vas venir des d'Alemanya aquí i després vas estar per aquí voltant, vas baixar a València, a Borriana. Sí. I avui has tornat a pujar cap a dalt. Exacte. També entremig també he anat a Platja d'Aro, als altres llocs on he treballat. Has anat a visitar tothom? Sí, exacte, tothom. Em feia il·lusió. Però a Borriana no hi havia ningú. No, estava jo sol, no hi havia ningú. Normalment, quan hi anava, hi havia 60.000 persones i ara ningú. Perquè és el lloc on es fa l'Arena del Sound. Exacte. Sí. Que ja no s'hi ha d'anar perquè no és el mateix. Ja, per això estàs nostàlgic també. Exacte. No? Ho porta el KKR. Segurament. Sí, no? Sí, Com tots. Què és el KKR? No és l'Aleix KR? Ja. No! No és. No és. Una empresa sionista. Ah, vale. Sí, que compra molts festivals. Ah, és veritat. Que no ens agrada. Segurament té l'Arena del Sound. Segurament. Perquè també és la mateixa empresa que té el Vinya i tot això. O sigui que... llavors, ara sí, estàs aquí, a Ràdio Santa Perpètua, al poble. Marxes d'aquí poc. Sí, el diumenge. Diumenge, 12 hores, tu sol o amb gent? Sol. Sí que m'han dit alguns col·legues, fes el BlaBlaCar aquest i no sé què, però no. No t'agrada aguantar la gent. Exacte. Potser en algun moment dic... Vinga, Odies tots els teus companys d'Alemanya? No, home. Segur? Els estimo molt, sobretot a l'Ot, al Bruixot. Però prefereixes estar sol? En alguns moments sí que m'agrada estar sol, però en altres... O sigui, prefereixes no estar amb Lot a estar amb Lot, al cotxe. Home, si és el cotxe... Si és el cotxe, prefereixo estar sense Lot, la veritat. Perdó. Segur. Però que consti que t'he convidat moltes vegades. Com si et pogués escoltar, ho estàs dient, eh? Ah, bueno, jo No, segur que però llavors, el diumenge podries anar amb ell, però li has dit que no. Ah, no, òbviament. Si ell m'hagués dit puc venir amb tu, òbviament, perquè ja ho vam fer per Nadal, però ell aquest cop volia agafar l'avió. Com es diu avió en alemany? A l'avió, però després vol que li porti el saxofon i 1000 merdes més al cotxe. Que vol les màscares, Saxofonista? Sí. Va amb el saxo ara? Sí. Bueno, perquè el vol tocar amb els nens. Amb el saxo trencat o reparat? Va, Lot. Està trencat? No ho sabia, això. No ho sé. Hi ha una història. L'has feta grossa! Ei, Bru! Epa, que el Bru està aquí! Bru, estàs aquí o no? Perdó. Estava mirant unes coses molt importants. Està fent feina, el Bru. Jo estic escoltant. Vale. I de moment ho esteu fent molt bé. Molt bé, gràcies. El segon tècnic de... Bueno, cal dir que estàvem intentant trucar a Lot, però no ens l'agafa. Ah.
Clar, estava fent tot això perquè em pensava que l'altre estava escoltant. Clar, exacte. I resulta que no. Jo dic, vale, allarguem, a veure si l'agafa i el clavem aquí escoltant el Santi com rajadell, però no ho hem aconseguit. Hauria estat risses, la veritat. Hauria estat bé. Què està fent l'Ot ara mateix? Fumant. B. No, clar, que si és la B és A, també tenim un problema. Ja mal de cap, sí. Doncs ara sí, anem a parlar de la teva vida a Alemanya. Com està sent? Posa'ns en context una mica. Bé, en general bé. Sí que jo tenia, com tothom té l'estereotip de els alemans són molt serios, no diuen res. I què? Però no, al final hi ha de tot i hi ha gent que és molt maja, molt bona gent, i també hi ha molta gent que parla castellà, perquè venen també de treballar de Latinoamèrica, també alguns d'Andalusia... Gueto espanyol. Clar, tens amics alemanys? Hi ha bastants, inclús caminant pel centre de Stuttgart he vist gent parlant català i m'ha sortit, visca Catalunya! En sèrio? Sí. Llavors tu estàs amb nens petits? Sí. Que guarderia o primària? És guarderia, hi ha aules de 0-3 i aules de 3 a 6. Jo el 0-3 ho veig massa petit, sí que a vegades haig d'anar a ajudar, però ofereixo més de 3 a 6. Clar, però perquè els hi fas fer exercicis i tal, i no... Els de 0 a 3? Els hi fa fer exercicis, home? No, ell vol fer molta activitat, però de 0 a 3 estan Li fa cantar el Madre Tierra als de 0 anys. Coreografies. Algo faig. Llavors estàs amb nens de 3 a 6, sobretot? Sí. I entenc que allà pots parlar en castellà o per què els hi parles en anglès? No, sí que hi ha nens que entenen el castellà, però clar, si estic de professor d'anglès, al final... Amb els pares sí, perquè els agrada que parli castellà, perquè al final és com que és el seu idioma natiu i els agrada més parlar. Perquè és una escola com espanyol, o sigui, castellana o... No, és escola internacional, així, però hi ha pares que han vingut aquí a viure a Alemanya i són de Latinoamèrica, per exemple. Val. Però sí que amb els nens sí que parlem sempre anglès, per molt que entenguin el castellà, perquè al final el que han vingut aquí és aprendre l'anglès. O sigui, són nens de fora que han anat a viure a Alemanya i que volen aprendre anglès. O sigui, hi ha de tot, hi ha que han vingut de fora, hi ha natius, hi ha de tot en general. Hi ha de tot. I allà apareixes tu, que fas de tot. Sí, bueno, en alemany no. El gran professor Sant. Només en anglès. En alemany només sé una cosa, que si vosaltres voleu anar a Alemanya, només heu de dir això. Només heu d'aprendre a dir això i podeu anar on vulgueu. És mit Karte Bitte, que vol dir amb targeta, sisplau. Ai, nivell! Amb targeta, sisplau. Que vol dir amb targeta, sisplau. I com és? Mit Karte Bitte. Mit Karte Bitte. Mit Karte Bitte. I si vols dir adeu, en teoria es diu ciao, però si vols dir, com més educat, has de dir txus. Xus! La xus! La xusa, Xus. Dius danke, gràcies, danke, xus. Danke schön. I Mit Karte Bitte és perquè es paga molt en efectiu allà i dius, no, millor targeta, o què? No, al final és així, ja està. Per dir alguna cosa en alemany, no, bàsicament. Sona professional. Sí que després et diuen alguna com ets soci o alguna cosa i ja li dius sorry in English. Però almenys que vegin la intenció de que vols aprendre que estàs allà. Molt bé. Els agrada veure que hi ha intenció per la teva part de... O no ho valoren, tampoc? O diuen, haver-m'ho dit en anglès. Sí que hi ha gent que diu I can speak in English if you want. En plan, puc parlar si vols en anglès. No, però jo vull intentar-ho. Good, ok. Good, all is good. Però només sé dir això, mit Karte Bitte, danke schön i... Tens el Duolingo? Si just tant mit Karte Bitte, en realitat cobrarà la gent al carrer. Coses bàsiques. Duolingo, no? Duolingo? No. Jo del carrer. De moment no vols aprendre l'idioma. Sí, sé dir coses. Amb els nens, per espavilar-los, com era? Los kids, que vol dir, vinga, som-hi, vinga, va. Vinga, va, anem a fer-ho. Sí, los kids o alguna cosa així. Niños perdidos. Sí, ja, jo també pensava. I els pares, com? De com entra una profe, los kids, i tu, no. No he fet grossa. No. I quant de temps estaràs allà? No ho sé, al final a l'abril és l'últim mes de prova perquè és un contracte de 6 mesos, ja l'acabo, però en teoria m'han dit que ja quan acabi em farà indefinit perquè estan contents. Sí? Sí, que òbviament tinc mancances que vaig millorant, però l'important, el que els agrada és l'actitud. És que el Santi té molta actitud. Molta actitud, I acceptaràs el... Sí. Renovaràs? Sí. Santi renovació. Indefinit, Quedar-me una mica per l'experiència i tal, i fer Guardiola. Ara. Però sobretot es fa Guardiola, ja? Sí, vols sí. Si no gastes... Bueno, clar. Perquè clar, jo estic compartint pis, i a mi el que m'agrada compartir pis és que el preu és estable. I normalment, si tu vols un pis de lloguer per tu sol, a part de pagar el preu del mes, també potser has de pagar de més de llum, de més d'aigua... Clar.
Almenys Clar. si comparteixes pis saps que has de pagar sempre. Quan costa compartir pis allà a Stuttgart? Doncs normalment el preu de compartir pis serien uns 600, 500 si és al centre. Jo, per sort, Per persona? Sí. Hòstia, però es cobra més. Jo estava com una mica a les afores, que està mitja hora en tren, i és universitari, i hi ha molt bon rotllo. Quan pagues? I pago això, 430, que està bé de preu. Bueno. Que jo al final és això, jo el que volia és això, perquè, per exemple, hi ha gent com a Lot, que el pobre que no té ni rentadora ni assecadora, i el pobre ha d'anar... Una bugaderia, A la bugaderia. I a mi això m'agrada dir, vale, surto i tinc allà la rentadora i l'assecadora, que això va perfecte, tu. Perquè si ara m'haig d'anar a trobar... Home, és un bàsic. I amb quanta gent comparteixes pis? Amb 6 persones. Collons! Sí. Però és gran la casa? Bueno, lo important és que al final hi ha 2 lavabos i això ja està bé. Home, 2 lavabos, 6 persones no et surten els números. I al final... 3, jo te'ls dic jo. I al final el propietari et va dir: jo miro bé que siguin universitaris, que més o menys tingueu la mateixa edat, perquè així us podeu parlar bé amb tothom, feu com una mica comunitat, i la veritat és que té raó, perquè jo em porto molt bé amb tots aquells. L'altre dia vam fer un tiramisú i em van trucar a la porta: vols tiramisú? Jo, sí, encantat. Molt bé. Però són alemanys? Hi ha de tot, hi ha alemans però no de Stuttgart, són uns de Frankfurt, altres de Múnich, hi ha una que és de Rússia també. Molt bé. Sí. I què parla? Anglès. No, la que és de Rússia sap parlar alemany. Uf. Ja next level. Has d'aprendre, Santi, has d'aprendre. Però bueno... I feu moltes activitats entre els companys de pis? No, al final allà no hi ha menjador. Sí que hi ha una terrassa bastant gran amb toldo, però que, com podeu veure, a Stuttgart el clima és diferent i a vegades pot una mica fred, que els és igual, ells surten, deuen estar acostumats. Jo no surto. Sí, home. I més o menys el nostre meeting point, el punt de reunió, és parlar a dintre la cuina. Però no, activitats així... Sí que ho parlem d'algun dia d'anar a algun lloc, a la Selva Negra, per exemple, però en general l'important és que hi ha un rotllo i ja està. I com van els KFCs, McDonald's, Burger Kings... És veritat. Recordem que el Santi va venir, per això... I li va costar molt per això hem dit que torna un antic convidat i vam parlar sobre menjar ràpid i follar-se muntanyes. Sí. Va ser el resum del programa. I que ens vam follar a la Pica d'Estat. Exacte, això estava molt bé. Vam pujar a la Pica d'Estat. Ho vam aconseguir. I al Santi li va costar molt triar quina cadena de menjar ràpid era la seva preferida. Canvia allà. Kebab de pollo frito, Que l'has provat ja? Això és un taco francès. Ens pots fer algun tipus de review si l'has provat? El kebab allà sí que és... Perquè allà és com més especialista. Allà és qualitat. No, però perdó, el KFC ho has vist? Que han tret, almenys a Espanya, han tret un kebab de pollastre fregit i ho anuncien com a tal. Santi, demanem el KFC. Sí. A sopar. A veure, us haig de dir que en 6 mesos que he estat allà només he anat 3 cops a un menjar ràpid. No m'ho crec. És molt poc, És que és com que el preu és molt diferent, la qualitat també, no sé per què és diferent allà. La qualitat és molt baixa. Com quan vas a un supermercat diferent, que no saps on estan les coses, doncs aquí t'has col·locat, No, tal qual. I a sobre això, no sé per què, estan com molt pesats a tot arreu, tant el KFC, Burri, tots aquests, de ficar-ho tot picant. I tu no. Jo, vale, que sí que m'agrada el picant, però del plan, que jo vull menjar una hamburguesa normal, saps? Però no, allà fan coses rares, no sé. Però és d'específic d'allà alemany. No ho sé. I també els preus, perquè per lo que val, me'n vaig a un restaurant i compro alguna normal. En canvi, aquí a Catalunya, els preus encara també. El menjar allà, què tal? Bé, jo pensava que hi hauria molt de liu, però a la Quita, a la guarderia, podem menjar d'allà amb els nens i la dieta és bona, equilibrada, Hi ha un menjar típic que es diu Maultaschen o alguna així, que és com un tortellini gegant. Qual? Amb salsa. Volem una foto d'això, Ja està molt bé. Són molt guarrades, no fa bona que pinta. mengen allà. No, al final amb els nens, com aquí, intenten que hi hagi una dieta equilibrada i tal, de carn, verdures, està molt bé. Jo no sé a Stuttgart com serà, però quan vaig anar a Berlín es menja molt bé, però són tot menjars de fora. Es menja molt bé bombo a Berlín. A part. Però són tot menjars... Es menja molt bé l'M a Berlín. Exacte. Però són menjars com de fora, del plan que menjars autòctons, no n'hi ha tants,
però són quasi tots salxitxes. Sí, local de pizzas, local de kebab, local No, bueno, oriental o d'altres països, però qualitat. Ah, molt bé. I que tot està molt bo, no sé allà a Stuttgart què fan. I també hi ha el postre que no sé si heu vist, el de Tarantino, Malditos Bastardos. Strudel. Sí. L'Strudel. Jo dic, vaig a provar-lo per fer la gràcia, a veure què tal. I dic, pues està molt bo, Què és? Milfulls amb nata, no? Sí. Home, i com no està bo? És Per què no li diuen milfulls amb nata? Perquè parla en català. A la Selva Negra hi ha bona teca, Sí? Deixeu-me entrar, ara que esteu parant de menjar, deixeu-me entrar a mi. Sí, no, clar. Disculpi, calleu-vos tots. Avui, preparar el programa, pensava, hòstia, el Bru, des del primer programa que no fa res de cuina, crec. Perquè no ha vingut des del primer programa. Que anava a fer coses de cuina. Vaig venir el segon. M'havia oblidat ja de la temàtica d'aquest any. Tinc el fogonet preparat. Ja. Només amb... No, és veritat que va fer microones, vull dir, va fer bogeries, però després... Va arribar a portar un air fryer. Entiendo un air Vaig fryer. començar massa amunt. Has de remuntar, cabron. Sí. Bueno, la Selva Negra, què? Tot teu, el programa. No, el pastís Selva Negra, no sé si l'heu tastat. Sí. Ja, tenen bona teca. El que vam provar nosaltres quan vam anar allà va ser, com es diuen, els... No són bagels, com se li diu? Les galletes salades? No. Pretzels. Pretzels. Molt hype. Sí. Poca gràcia. I què és el que més us va agradar d'Alemanya? La borratxera. No, espera, això és una pregunta que volia fer, perquè li anava a preguntar al Santi si havia viscut un Oktoberfest, però sé que gent d'aquesta taula també l'ha viscut, així que tothom pot parlar ara mateix. Oktoberfest. Molt bé. Tu estaves, Santi? No, jo vaig arribar justament al mes següent. Val. Allà no es fa l'Oktoberfest, allà es fa el Volkfest. És el Volksfest. Val? Que és la festa del poble. I expliqueu, sisplau. És similar a l'Oktoberfest, però érem dels Però un altre lloc, bàsicament. Era un altre lloc, és Stuttgart en comptes de Múnich, que és el gordo, de veritat. I ja et diria que érem dels únics, almenys on estàvem, a la carpa aquella, érem dels únics estrangers. O sigui que era bastant autòcton, allò. I donaves bastant al cante, perquè ens comportem bastant diferent a un alemà. No, sobretot vosaltres. I jo crec que d'alguna manera ells van al començament no en tenien res, després van entendre que éreu espanyols, que érem un mico de fira i que ens havien d'abraçar i utilitzar-vos. No des de l'admiració, però tampoc des de l'odi. Clar, era com tendre, no? Era tendre. O sigui, al final són alemanys i són comprensius perquè la història els hi va a la seva contra. Exacte. Et fiquen una cosa en el braç i ja està. I la cervesa allà, què tal? O sigui, la que bebíeu allà. Sí. Era com suau per anar a beber? No era xiveca tampoc, però... Un entremig. Era xiveca, però bona. Xiveca, sí. Ens vam fotre 4 litros en un dia. Però no era estil Paulaner. I ens de peu. Sí. No. Del blanquès densa. No, era un entremig. Pixat de burra. Sí, entrava bé. Pixat de burra, però amb un gust... Bé, perquè si no pots aguantar. Però molt ben muntat, molt ben organitzat. En toros. I molta fira, perquè a part d'haver-hi les carpes amb les birres i tot això, ja es munta una pedazo de fira al voltant. Sí? I tu pots anar tot borratxo, pujar atraccions. A les atraccions. Això és molt divertit. Allò és com portar ulleres de visió artificial. Clar, tenen els saltamontes... Sí, van pujar-hi. No, però clar, has de... Tinc un vídeo amb el Sergi Salvas, convidat del programa, després de la carpa. Líder dels dissidents de Els dos a sobre del saltamontes. Sí, el tinc. Què anaves a dir, Santi? No, res, això, que has de matisar que allò... la fira d'allà a Alemanya és com PortAventura, del plan. No són atraccions petitetes, són atraccions... No, és tot el lugar. Grans, muntanya russa, crec que tens hasta... descampat. Hasta atraccions aquàtiques. I allà també ho porten gitanos alemanys o no? Ni idea. No sabem... Existeixen? Jo crec que els van segregar ja tots. Existeixen? Potser després de la Segona Guerra Mundial ja no va quedar cap, Pot ser. Bueno, parlem de l'important, parlem de muntanyes. I és que, com tots sabem, al Santi li agrada molt pujar muntanyes. És el que puja muntanyes. Sí. En alemany, Bergeversen. I, bueno, què hi ha per allà? Val la pena?
Sí, a mi al final ja saps que m'agraden molt les excursions. Sí que per anar a la muntanya, crec que això, t'havies d'anar a Àustria o a Suïssa i estar 2 hores i alguna cosa. Ah, bueno, però Suïssa I llavors has de pagar, que era un impost de 50 euros que peatges de Suïssa. que et dura per tot l'any, per pagar les autopistes. Ah, sí. Sí que això encara no he anat, però sí que a la Selva Negra te l'has recorregut bé. li he donat unes bones voltes. Has visitat búnkers nazis. Això és el que anava a dir. A mi m'agrada dir, coño... Clar, temàtica nazi, no? Malditos bastardos, Et posa allà... Exacte, m'agrada l'oso judío. que vagis sol a la Selva Negra i de cop et trobis això, un búnquer nazi de la Segona Guerra Mundial allà, abandonat, que pots entrar, però jo no m'he atrevit a entrar ni flipant. Clar. No, per què? Por malos augurios. Per si acas, perquè al final... una bombeta. Al final el que van fer, al final de la Guerra Mundial, és fotre'ls dinamita, però com que són un munt de formigó, doncs hi ha alguns que ha fet pum, però s'ha quedat bé l'estructura. Llavors, encara tu vas de dintre i toques alguna que no tocar i et va cap a sota. Uf, malament. Llavors aniràs a Suïssa en algun moment o a Àustria a pujar a bona muntanya, A fer el Matterhorn. Segur. Algun 3.000 ja, no, allà? Però no, allà hi ha 4.000, tots són 4.000. Doncs ja saps. Sí, però són 4.000 que comences a 3.000. Ja, no. Sí, hi ha alguns que això pilles al telefèric i aquestes coses. Sí, que allà sempre hi ha, sempre em surt particular. Sempre usando los cheats, Com al Marroc o alguna així, que tots diuen, he fet un 4.000, no sé què, i és una muntanya del Marroc que la comences a 3.999 metres. Sí. I dius, sí, l'has fet. Molt bé. Endavant. Perfecte. Doncs queda pendent follar-se una muntanya d'Àustria o de Suïssa. Endavant. No? Sí. Que no de Suïssa. No, la muntanya de Suïssa. Bueno, jo ho faria. De Suïssa? Sí, home, i tant. Sí. De Suïssa el Miguel Nogueira. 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 Mar Deus. El Miquel Nogueira té una remenada. El Miquel Nogueira. Xavi, per si de cas, t'aviso que ara ve una secció nova. Ja, t'aviso en directe. Que és el que prefereixes, val? Que serà el segon cop que la fem. Sí. Perquè el primer cop ho vam fer amb Oca, Gala i Zec, perquè repetien, i com el Santi repeteix... Endavant. Li hem de fer passar una altra prova. Està vermell o està cremat? Està vermell o està cremat? No. Estàs preparat? Ho intentaré. Anem. Què prefereixes? La què prefereixes? Què prefereixes? El Miquel, et toca el... Bueno, com han explicat els companys... Com habitualment. Exacte. Començarem a tirar què prefereixes. Comencem. Prefereixes que t'estiguin observant a totes hores o que et facin una pallissa setmanal? Que t'estiguin observant a totes hores o que et facin una pallissa setmanal? Pallissa setmanal. Va bien pel cuerpo. Prefereixes una bona mamada de la teva àvia? Hòstia, això és torça, O una mala mamada de la teva àvia? Però això no té... A veure, torna a reformular-la, sisplau. Què prefereixes, una bona mamada de la teva àvia o una mala mamada de la teva àvia? Pues una mala, perquè això significa que no me l'està fent bé i no me l'acaba de fer. Exacte. No volem bons records, Ben pensat. Vale, preferiries que... És que jo pensava que jo l'estava llegint. No. Ara, que millori per algun costat, Però va increixendo, o sigui, va pitjor. No, ho sé. No, crec que és una Sí. He tocat vestiments. Preferiries cagar-te sobre cada cop que estornudes o no poder diferenciar una magdalena d'un bebè? Pues cagar-me sobre cada cop que estornudo. Són boníssimes, tio. Preferiries que cada vegada que t'excitessis sonés la música del Super Mario o que sonessin dispars quan et corres? En plan, gunshots. Dispars, no? Què prefereixes? Què prefereixes? Hauríem de tindre una d'estes que et facis. Jo faig de botzina. Prefereixes no tenir mai més un orgasme que quan et corressis sortís una mica espermatozoide del tamany de la uretra el qual has de destruir perquè intentarà fecundar qualsevol cosa. Però d'on heu tret això, tio? Del cap del Lil Pau. Uah, és que crec que l'hauràs de Sí, però què prefereixes? No tenir mai més un orgasme o que poder tindre orgasmes però que quan et corressis et sortís un espermatozoide gegant de la uretra que hauries de matar perquè intentaria fecundar de manera nerviosa qualsevol cosa.
Pues tenir un orgasme, perquè així... I una escopeta a mà, per exemple. Perquè així saps que aquell moment serà batalla, saps? Exacte. Momento batallero. Continuem. Preferiries que et seguissin? Està una mica mal escrit, això. Això va creixent, Preferiries que et seguissin, amb dos S's, seguissin a tot arreu 50 ànecs normals o un ànec gegant del tamany de 50 ànecs? Que et persegueixin 50 ànecs normals o un... Pues un, crec. Un gegant. Un gegant, crec, sí. Un gegant, Sí. Ojo, Vale, follar-te una cabra i que ningú sàpiga o no follar-te-la i que tothom es pensi que ho has fet. No follar-me-la. Espera. I que tothom pensi que t'has follat una cabra. Sí. Seria divertit. Al final, lo important del trauma és que ho tens tu, saps? I m'és igual. Però l'altre és un win-win. És un win-win. Et folles una cabra i ningú sap. Qui no es vol follar una cabra? Clar, tio. I per acabar, preferiries saber com moriràs o quan moriràs? Has de triar una de les dues. Com o quan? Com? Potser em diuen que hauràs de vestiments o alguna cosa així. No torno a anar a vestiments en mi puta vida, vida infinita, hack. Bueno, tenim clipazo per d'aquí uns anys. Sí. I aquesta seria la secció. Xim-pum. Molt bé, bravo, Miquel. Bravo. Què prefereixes? Què prefereixes? I ara anem amb la secció del Lil Pau. Vale, t'explico la secció d'avui, vale? Jo sé que tu ets un mestre dels jocs de taula. Ah, sí? Sí. Concretament un musical que es diu Hitster. Sí. És un joc que et sonen cançons i les has d'anar ordenant segons l'any en el que es van fer. Llavors jo et vaig a plantejar una secció bastant semblant. Jo t'aniré tirant àudios i tu hauràs de dir si són més antics o més nous que l'últim àudio que ha sonat. Hòstia, a veure. Vale? Ojo, Llavors, jo tinc els anys aquí apuntats. Vale. La primera cançó te la tirarem i només, com el Hitster, hauràs d'adivinar quina cançó és. Ah, vale. I a partir d'allà començarem a jugar. Vale? Hauràs d'adivinar també, et diré pistes de l'any a la primera cançó. Ah, yeah. Vinga. Comencem amb la primera cançó, Xavi. Por el ojo de una aguja y sin pelos en la lengua. Que és d'algun youtuber, aquesta cançó o alguna cosa? La canción del club de cantándonos así. Bueno, és la primera, no? Té rotllo 2000, no? Digues. Una aposta. Una aposta d'any. Pues, no sé, per lo que escolto sembla rotllo 2000, 2005, 2004, no? Tu diràs? Ah, pues sí, 2005. Vinga. És la canció del Club de l'R de Phineas i Ferb. No sabies quina és? No, jo Phineas i Ferb... Jo Phineas i Ferb... No volia donar pistes. No? Jo ho vas veure en català, tu. Jo és que mai mirava. Bueno, si em fiques la cançó de Phineas sí que sé quina és. Ja. És cançó del 2009. Bueno. Partim a l'any 2009. Flow 2000. Continuem amb la següent cançó. Hauràs de dir quina és més... si és més vella o més nova. Ja. A veure. Vinga. Té el 2011. Què has dit? De què és? El Minecraft. És del Minecraft. Això és el Minecraft? Sí. No sé, que no Mein Kampf, Que estem ja... No te confonguis. Sí, exacte. Que cabron, aquest va sobrevivir finals, No, això, el Minecraft es va fer el 2011, doncs és del 2011. Llavors és més nou. Sí. Més nou i a sobre ha clavat l'any 2011! El mateix any que va sortir l'Skyrim. Tenim Minecraft 2011, anem a per la següent cançó, a veure si és més antiga o més vella. O més nova. Puja-li, Xavi. Puja-li. I com dius? Jo m'apujo per aquí. Santi, ja és que jo em vaig viciar molt aquesta cançó, però a l'any, hòstia, em fas dubtar,
És més nova o més antiga? O més antiga, sí, ara ho he dit. És més nova o més antiga? Jo diria més nova, però apuradíssim, del 2013-2012, crec, no? 2012. Aquesta cançó és més nova, és del 2017. Bravo! 2017? Pensava que més antiga. Això és un remix, no pot ser el 2017. És el que m'ha dit en Gemini. Ah, pues t'ha timao, O sigui que... T'han timat, del Gemini. 2013. Bueno, doncs igualment és més nova. Sí, pel vídeo del Rui. Anem a per la següent cançó. Se encuentran dos amigos y uno le digo al otro de un ano, le digo, fas mala cara. Digo, y tú de unido también. Digo, es que estoy pasando un trago. Digo, ¿qué pasa? Digo, hace una temporada, digo yo, no sé si se dan los nervios o qué, que llego a mi casa cansado de todo el día de trabajar, me acuesto y empiezo a soñar. Digo, en sueño se me presenta un tío en bicicleta y en diu, Tito, capa igualada. Digo, yo siguiéndolo capa igualada, digo, nos hacemos los barucs. Digo, y a la que llegamos a Castellolí, que podría descansar, me sonó el despertador, cap a treballar una altra vegada. Digo, estic rebentat, no? Dice el otro, digo, mira, digo, a mí me pasó un caso similar, digo, con sueño distinto por yo. Digo, también cansado, llego a mi casa, me acuesto y empiezo a soñar. Digo, en sueño se me presenta la Bárbara Rey en la cama. Digo, unos revolcones mortales, ¿no? Digo, y a la hora de la verdad me sonó el despertador, cap a treballar otra vegada. Digo, oye, digo, nos lo tendríamos que hacer mirar esto, ¿no? Digo, yo creo que sí. Total, que se despiden y al cabo de 2 meses trobo una altra vegada. Digo, com va això, noi? Digo, no hi ha res a fer, tu. El tio de la bicicleta, Tito, capa igualada. Digo, i a ti, què tal te va? Diu, l'altre dia va ser massa. Diu, la Bárbara Rey y la Rocío Durcal, las dos en la cama. Diu, coño, no. Diu, me podías haber llamado. Diu, con, diu, ya te llamé, me dijeron que estabas igualada, chaval. Molt bé, bona recitació. És més antic o més nou que el Triple? Antic, ha de ser als anys 80, no? 1980, por ahí. És de data inventada per mi, 1988. 88! Tots són senyals. Sí, totalment. Tots són senyals alemanes. Pareu ja, sisplau. Anem amb la següent cançó. No han parado, de nunca me habían parado a mí. He venido siempre con 100 y pico de vena en alcohol. Y hoy a mi colega, tío, por verlo con el Eclipse. Això ha de ser 2006, saps, el de l'Eclipse. 2006 és més nou? Això ho sabria el Roger Romero. Sí. Doncs això és efectivament més nou i és del 2009. És tan nou que és del 2009. Com diu, com diu? ¿Ya se ha acabado? Pues para quitarnos las penas, pues ahora que vamos a hacer, llegar a Alicante, pues pillamos 2 pollitos de coca, fumamos los 4 porros últimos. Això diu, no diu res de bo. Això són los pistoleros del Eclipse. Sí, sí. Recomanació des d'aquí. Vale, al 2009. Anem a per la següent, a veure si és més antiga o més nova. L'any que es va fotre, l'any que es va estrenar, això és del 2005, no? 2007, crec. No, 2007. 2007? Crec que sí, que 2007. Més antic que Los Pistoleros de l'Eclipse? Sí. Sí? Això segur. Doncs efectivament és del 2004. Sí. Molt bé. Que bèstia. 22 anys aquest any. Anem a per el penúltim. Enchufamos. ¿Que va a coger usted el metro? Sí, no tengo prisa. Acabo de salir de permiso. ¿Acaba de salir de permiso? Sí. ¿Está usted en la cárcel? Claro. ¿En qué cárcel? En Aranjuez. El vanidoso. El vanidoso de Pip. El vanidoso. ¿Fue a robar usted un banco? No, robé el banco. Y salía el interventor, que era una interventora, guapa, por cierto. ¡Al atracador! Pues ya me tuve que meter en el primer coche que vi. Y cogí a la señora y me empezó a dar puñetazos y patadas y dijo que si el coche era suyo. Como ya se puso la cosa tan negra, la tuve que forzar a que se fuera. Que le amenazó usted un poquillo. Amenacé, no, oiga, avisé. Entonces, ¿qué pasó? Amenacé, no, avisé. Sí. Yo he visto en Videotucci. ¿Ah, sí? Yo soy un vanidoso. Y me encontré con mi cuñada que me llevó muy mal. Y claro, como soy una persona muy inestable, como usted verá, ven para acá, orejudo. Pim, pam, pim, te metí 5 puñetazos. Y desmayado. Claro, me metieron. Doncs això, més antic o més nou que l'APM? Clar, això és del programa de Callejeros i jo crec que és que està molt a prop 2005-2006, no? Por ahí. És que crec que el Callejeros tampoc és del principis del 2000. A mi em sona que és 2007, diria jo. Doncs quasi és 2008. Ah, molt bé. Bravo. Tio.
L'Enguin coneixia. Bravo! I anem a per l'última del més antic o més nou. Endavant. L'Edu Baró és un dels 3 nois que ha penjat la pancarta amb el lema Sopa de venuts. Què vol dir això? Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Escolta'm, Sopa de Cabra, a qui pertanyia? No sé. Per ser vendut d'algú, abans has de pertànyer a algú, no? Sí, per vendre t'has de pertànyer a algú primer. Li veig la cara, Sí. Oh, ells són anarquistes i són uns merdes. Per què? Per què? Les seves declaracions ho demostren. Però Sopa de venuts, per què? Perquè canten en castellà, per les declaracions? No. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà, però les declaracions sobren. Què han dit? Per exemple, quina declaració tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Ho entens? És la meva opinió. Això va ser sintonia del programa? O és Sí, encara? va ser. No, ja no. Va ser. Sopa de venuts, més antic, més nou que Vanidoso de Pitis. Això era de la celebració d'una festa major dels anys 90, no? Crec que era. No sé, jo crec que és 90... Què? 91? Molt bé! Encara que no ho recordi bé, està en el subconscient. Sí, mira que les dates estaven allà a prop. I perquè no li has preguntat quants comentaris té el vídeo, que segurament també s'ho sap. Pot ser. Hauríem de preguntar-li quants vídeos té a la seva galeria. La secció de guardados de l'Instagram del Santi és digna de veure. Sí, oi? És digna de veure. I de favoritos de la seva galeria segurament també. Allò segurament també. Sí. Molt bé, doncs ara que ha passat la prova, ja podem passar a l'última secció del programa, perquè ens ha portat alguna cosa el Santi. Espero. No? T'hem avisat avui, però... Mentre estava a la muntanya. Ara dic, per fi he arribat aquí de la muntanya. I de cop, vols venir al programa? És que ens ha passat vídeo de la muntanya i jo... Bueno, vens o no? Jo asfixiant-me cremat. Asfixiant-me cremat. Vale, ho intento. Sí, crec que puc anar, Doncs anem amb el Què em portes? Què em portes? Què em portes, Santi? Què em portes? Amb el meu cap d'ús, digue'm què em portes. Santi, què em portes? Santi, què em portes? Això és cançó de Golden Eye, crec. Sí. És sampler. És 3 bigotis. 4 bigotis i mig. Santi, què ens portes? Doncs aviam, jo crec que es pot adivinar. Si vinc d'Alemanya, què hauria de portar? Que és típic. Cendres! Frankfurt! Salxixa? Sabó! No, és líquid. Cervesa! Exacte. No li vaig dir allà, va portar agafaré la típica, i em va venir el típic alemany. Guterbraten, què fas portant això? Això és molt petit. Això és molt petit, home, no els agradarà, es porta algú gran. Però al final he portat el petit. Però el pot petit ja la bona confitura. Ara és petit a Alemanya. Vale, clar. Santi, prepara la bossa. Ha portat una bossa empaquetada. Xoca. Ens ha regalat també una jaqueta. A veure. What the fuck? Una llauna d'un litro. Aquesta és la petita? What the fuck? Faxe Premium. Fatxa Premium, Fatxa Premium, Fatxa Premium, loco. Si algú està mirant el vídeo... Són cerveses calentes. Són com 2 mancuernes de gimnàs, això. És 1 litre cada un. Són Faxe Royal Export i Faxe Premium. Crisp All Malt Lager. Són diferents. Aquest és una mica més dur, en teoria. Tattoo Edition. Ojo, Jo crec que... Sí, això, hi ha dissenys diferents de vikingos i coses així, llavors la gent ho col·lecciona. Clar, i a més allà se la veuen així com a temperatura ambient, no? Exacte. No hi ha... Clar, com allà al final pots veure cervesa pel carrer. I allà això és echarse una cervecita. Sí. Està molt guapo perquè el disseny, almenys una de les dues, és literalment el disseny de les atraccions de la fira, quan veus el Cuba Libre, que tots són... El del tren de la bruja. Vikingues amb vestetes molt grosses. Són dissenys molt pornogràfics.
El del tren de la bruja, exacte. Totalment. Val, quin obrim? Amb les dues. Home, no obrirem I també porto... Obre la bona. Ojo, que porta més coses. Porto una altra cosa pel Gerard. Perquè ja sabeu que jo a vegades regalo material esportiu. Exacte, material important per la muntanya. A veure. Té una filia amb vestir els seus amics. Ostres, Gerard. No ho passaràs fred. De North Face! Això val més que la que em vas regalar a mi, fill de puta. Això és un regal del Santi, sona així. I és una jaqueta North Face! Ole! Quina retxupetada d'escrot que li has fotut, tio. Santi, estimes més el Gerard que a mi? Ja sabeu que no. Queda bé, Ja ho sabeu que no. Però està guapa. Mira. Està guapa, Ell Gerard. sabia que me la donaria, gràcies, Santi. Perquè ho vam estar parlant. Mira, I és 2XL i em va de puta mare. Exacte, recordeu, la vaig comprar, que en teoria era petita, i em van dir una talla més. No és autèntica, però és impermeable, seguríssim. Perquè, no me la regalava. si no, ho busqueu al meu Insta, tinc una foto de la creu de vestiments. Com és el teu nevat Insta? A amb veure, aquesta, per les abueletes de amb Santa? aquesta. El què? Ah, clar, però clar, el tinc privat. Bueno, no passa res. Ja ho publicareu al programa. Bueno, jo crec que bé, no? Molt bé, Falsa ets tu. És el màxim que podré aspirar a la meva vida. Hem de fer un SMR, Sí. Mira. Sí, a vegades és difícil aquesta cremallera, Gerard, tenim 2 minuts. Millor obrim la cervesa. Sí, després... Mira. Oh, i tanques amb la cremallera com l'Andreu Ginola. Ginòleg. Li hauríem de dir Andreu Ginecòleg. Silenci. Ara acorda't un botonet. A veure. Doncs has agafat el que no hi ha. Ai. Hòstia, està fatal, Està en aquest. A veure. Crispy. Obre la fosca. La fosca? Més bona. La de... Espera, però Tattoo Edition o... No, la fosca. La normal, la normal. El Bru diu la fosca sobre la fosca. Sí, No, però home, no, però apaga el micro. Estem en un programa de ràdio. La fosca és més dureta. Vale. Poseu el micro. Espera un moment. Que ja ho agafa, això. Puja el gain al Xavi i ja està. Vale. Holocaust. Anem a tastar la cervesa Faxe. I amb això ens acomiadarem. Gràcies, Santi, per haver vingut. Danke! M'heu de dir danke. Retallarem aquell moment. Retallarem i el Danke, Santi Shen. Tot el programa en bucle. Com es deia where no sé què? Where? Where Amb això ens acomiadem. Gràcies, Santi, per haver vingut i per portar-nos aquests regals. Gràcies, nois. Gràcies, Xavi. Adéu!